Bon dia. Ara un seguidor ha fet un comentari, una pregunta molt interessant sobre per què hi ha advocats amb honoraris tan i tan alts, si realment marquen la diferència o és una qüestió de màrqueting. Doncs jo et respondria que depèn del cas, perquè no és el mateix un procediment senzill, un desnonament per falta de pagament, una reclamació de quantitat, que una demanda de nul·litat d'una compra-venda de participacions socials que deriva d'un fideïcomís de residu. Llavors, depèn del cas, depèn de l'assumpte. Hi ha realment autèntics especialistes, sobretot si pensem en dret penal, que és quan et jugues al pellejo. Si t'estàs enfrontant a 10 o 15 anys de presó, un advocat d'aquests mediàtics, amb aquests honoraris tan alts, marquen la diferència o no marquen la diferència? Com ho pots esbrinar? Doncs la manera d'esbrinar-ho és molt senzilla. És preguntant-li, entrevistant-te amb l'advocat, preguntant-li sobre el cas, sobre qui ho jutjarà, com es jutjarà, com serà el procediment, si portarà ell personalment el procediment, quines possibilitats hi ha, i en funció de les respostes que et dongui, tu decideixes si estàs disposat a pagar els honoraris que et diu. Els honoraris són lliures. Llavors, la clau està en que confiïs en l'advocat que triïs. I, sobretot, la clau està en que els honoraris siguin tancats, que no hi hagi sorpreses. Sempre exigeix un pressupost tancat. Que sigui més alt o més baix, bueno, això ja ho acceptaràs tu, en funció del que et digui l'advocat. Si vas al metge a operar-te d'un ronyó, pots anar a l'hospital comarcal, que t'ho faran amb una tècnica més invasiva, o pots anar a l'hospital provincial, que t'ho faran amb laparoscòpia i serà tot més net, o pots anar a un hospital especialitzat, que allà tenen un robot, que t'ho fa un robot i no et treu ni una gota de sang. El preu serà diferent, sobretot en temps. La seguretat social diuen que és gratis, però no ho és, perquè la pagues en temps. La mútua la pagues, una part, però si vas a la privada pagant fort, segurament tens un tractament mèdic més bo. Llavors, en fi, és qüestió de la confiança que et generi l'advocat, la complexitat del cas i, sobretot, el que sí que pots exigir sempre és un pressupost tancat. Així no hi haurà sorpreses i podràs decidir lliurement.